Que Gerard Oliva sigui baixa durant un mes i mig arran d'una artroscòpia no ajuda perquè deixa Pedro Martín com a únic referent en atac del Nàstic. És la mala notícia d'una setmana per a l'optimisme en qualsevol cas, pel triomf i la pragmàtica segona meitat al Camp de l'Ebro. Just abans de visitar Saragossa, Xavi Bartolo va admetre que l'equip es tensa davant de la seva afició. Potser sí que ens vam anar fent petits a mesura que anàvem passant els minuts i no érem capaços de donar un pas endavant i cada vegada ens va fer més petits. Però avui és la plantilla que accepta afrontar l'assignatura pendent del nou estadi. Caure de nou davant la parròquia Grana enmig de Santa Tecla i després de fer-ho també contra el Llagostera i Andorra dinamitaria la tímida dinàmica ascendent. Es pronto todavía, son pocas jornadas, pero no podemos fallar. Somos el Nasti y creo que es eso lo que pide, ¿no? El club, la gente y el que ve el fútbol. Piensa que tenemos que ganar todos los partidos y que vamos a ir sobrados, ¿no? Es segunda vez, nosotros trabajamos para conseguir esos resultados y yo creo que vamos a conseguir más puntos así como el otro día y vamos a estar en el objetivo, ¿no? Serà diumenge a les 12 del migdia quan el Nàstic es creui amb un Cornellà que suma 5 punts de 12 possibles, un més que els tarragonins.